Bon dia, soc Pepita Perich, tinc l'honor, el goig de ser la gerent de la Fundació Ramon Noguera i avui hem formalitzat l'acord entre la Fundació Ramon Noguera i el monestir de Sant Daniel per tirar endavant una nova residència per cobrir les necessitats futures de les persones amb discapacitat intel·lectual que necessitin aquest tipus d'acolliment. A nivell social també crec que és una cosa molt bona per a Girona, per la Vall de Sant Daniel i pel nostre país atendre tota aquesta gent que pateixen profundament i acollir-los amb estimació i amor. I esperem que amb el decurs d'aquests 3-4 anys com a màxim puguem ja fer la inauguració d'aquest nou equipament que ha de servir per millorar la qualitat de vida dels discapacitats i que puguin ser feliços amb aquest lloc tan bonic. Aquesta atenció, aquest acolliment a les persones amb aquesta situació de discapacitat intel·lectual certament és un tresor. Perquè sabem de la importància de la feina que feu, no només del projecte que presenteu ara, sinó de la feina que feu cada dia i que heu fet durant molts anys. I nosaltres hem donat molt suport i avui és un dia de goig i d'alegria per nosaltres.